Milers d'infants han tornat aquest dilluns a les aules després de les vacances d'estiu. Un curs escolar que arrenca amb un nombre inferior d'alumnes comparat amb els de l'any passat. El nombre de grups de P3 és de 46 i el de primer de l'ESO és de 48, els mateixos que l'any anterior. Tot plegat en un curs marcat per l'adscripció única. En total, els centres educatius de la ciutat compten enguany amb 15.700 alumnes. Que són 9.980 alumnes d'infantil i primària i 5.804 en secundària. I, evidentment, aquest curs també haurem de continuar marcant les mesures sanitàries que siguin necessàries i treballarem perquè tots els nens i nenes de la ciutat de Reus aprenguin amb les millors condicions de salut i també es relacionin entre ells i ho facin sempre amb seguretat, que és el que hem de procurar nosaltres. Una de les novetats més importants d'aquest curs és el fet que tots aquells alumnes amb pauta de vacunació completa no caldrà que facin quarantena en cas de positius a l'aula. A més, a diferència de l'any passat, els diferents grups bombolla podran barrejar-se a l'hora del pati. Això sí, sempre amb mascareta. En l'àmbit local, una de les novetats més destacades d'enguany és la implantació de la nova targeta gratuïta de transport per a l'alumnat d'ESO, que compleixin els requisits marcats. De moment, el consistori ja ha tramitat una cinquantena de peticions.